Hola de nou. Benvingudes. Ens tornem a trobar aquí, al nostre canal. Ara ens hem professionalitzat una mica més. Professionalitzat és pujar el pis de dalt. Bueno, hem pensat de fer un vídeo de presentació. Ja que no vam fer una presentació com és degut, vam començar una mica a lo loco. Guió no n'hi ha hagut mai. Ara tenim un guió, tenim preguntes per fer-nos. Que és algo, deixa'm explicar alguna cosa, no? Explica. Vam demanar a les stories d'Instagram que ens fessin preguntes perquè primer anàvem a fer pregunta-resposta. Però algunes d'aquestes preguntes ens han suggerit altres vídeos que ja farem més endavant i altres preguntes d'aquestes les hem inclòs aquí per fer un 25 preguntes sobre tu, per fer un vídeo presentació. L'Adrià volia parlar d'ell mateix. No. Ja veurem l'estona que parlo jo. Perquè no tenim vídeo presentació al canal, Guiu. Ja. Comencem amb les preguntes. Com et dius, Adrià? Adrià Santa Creu. Jiménez con G. Jiménez con G. És veritat. Com et dius, Guiu? Guiu, G-U-I-U, Muns, M-U-N-S, Sí, perquè- sense T, Roure, acabat amb A. Com vas néixer? El 7 de gener del 1992. Segur? No ets del 89? Que no, és que n'hi vas tant tastant que tinc 30 anys ja. Quan vas néixer tu? 13 d'agost de 1994, encara que sembli del 2000 jo. On vas néixer? Legalment a Arenys Amunt, realment a Barcelona, a la Conatxant. Clar, bueno, jo també, jo vaig néixer a Badalona, però legalment a Premià de Dalt. Tinc amics a Badalona, no passa res. Visc a Badalona. De fet, tinc Badalona antifeixista. Ho sé, pots seguir? Signe del zodiac. Capricorn. A més, soc Capricorn ascendent Capricorn. És a dir, soc un Capricorn pur. A la seva família són molt del Vaig zodiac. néixer un dimarts. I un dissabte. El dissabte i el temps era clar. Pesava 3 quilos, 220 grams. I feia 51 centímetres. Cuidado. El llibre del paper. Jo soc Sí. lleó, però me la suda. Bueno, soc Moment. molt del zodíac. A veure, jo no. Bueno, o sigui, en plan... És igual. No estic eloquent ara mateix. Faig 1,62 m aproximadament. Jo me deixo 1,68, més o menys. Pues dec fer 63, no em porto tants centímetres. No, jo soc més alt, però res. Quin és el teu gust preferit de gelat? Avellanes. Menjar preferit? Bé. La pizza. Espera. Jo no he dit el meu gelat preferit. Ui. El meu gust de gelat preferit és la vainilla. O sigui, indubtablement. Avorrit i soso. Menjar preferit, indubtablement la pizza. A mi m'avorreix la pizza. Però si et diuen, tria un menjar preferit per menjar tota la vida el mateix, per tot... Pizza. Que asco. Pastissos. Menjar, I no postre. menjar? Jo m'alimentaria de pastís de xocolata, bres de gitano, lioneses... Pel·lícula de la teva infància. A veure, jo en tinc diverses. És a dir, jo de petit... Jo en tinc una. Quina? Totoro. Oi, que maca. Soc de la branca. Xu! Harry Potter, Peter Pan, Hércules, Totoro. Matilda. Oh, mare de Déu, com m'agradava la I Matilda. les pel·lis de por que et posava la teva germana? De Ring i aquestes pel·lis... Ai, quina ràbia, sí, és veritat. La meva germana em ficava pel·lis de por quan era petit i jo sóc molt poruc. A dia d'avui encara sóc poruc. I em ficava pel·lis de por, m'obligava a veure pel·lis de por. Em deia, Adrià, estàs castigat. I era mentida. Bueno, no era mentida, em castigava. Però jo no havia fet res. I em castigava senzillament perquè li fes companyia. Això és un trauma. M'estic avançant. Estàs avançant, a les bueno, la fem preguntes. ja. Hi ha una pregunta que diu, explica una experiència traumàtica. Ma germana feia això. Quan era petit jo, em castigava sense cap mena de raó i em feia quedar amb ella a mirar pel·lis. I sempre eren pel·lis de por. Gràcies. Experiència traumàtica no et sabria dir. Traumàtic seria el que em va passar ara, que em van fer fora de la feina perquè tornava una noia. I llavors em vaig quedar sense feina. Llavors em vaig reir moltíssim. Molt, plorant cada nit. Però ara ja estic bé. M'he recuperat. La meva mare em va dir que espavilés i no em va quedar. Sèrie preferida? Jo, a mi, després d'haver-la vist, per mi, la meva sèrie... Bueno, en tinc diverses, però és que la que em va encantar és... Breaking Bad. Ho sabíem. És que a mi Breaking Bad em va apassionar, tot i que Juego de Tronos m'encanta, Friends em va agradar molt, Com conocí a vuestra madre també em va agradar bastant. Però Breaking Bad, per mi, Podria dir que les sèries que ara tinc més ganes de veure, quan surt el capítol, és The Walking Dead i Grey's Anatomy. I Fear the Walking Dead em va agradar molt com estava l'última temporada. També després hi ha les de Arrow, Flash, Supergirl, Legends of Tomorrow. Sheldon, Young Sheldon m'agrada molt, em fa riure Young molt. Sheldon és molt divertida. Jo no la miro, però veig a vegades quan ell la mira i és bastant divertida. The Good però no Place. està... ens va Ah, agradar. The Good Place, m'encanta. No la posaria en el top de sèries, però m'agrada molt. Black Mirror, mola que te caga. Alguna persona famosa que admiri. No admiro cap famós. O sigui, realment admirar. Què vol dir admiració? És a dir,
Que diguis, m'agrada el que fa, actua d'una manera ètica que m'agrada com s'ho ha currat. No soc molt del famoseo, és a dir, no... La Mancio Ortega. Total. Mezcla l'aigua. A mi m'agraden les sèries, però no m'interessa zero els actors. M'importa un rave la seva vida personal. Totalment d'acord. Parlar sol, la veritat és que no. O sigui, de fet, em sembla una cosa bastant creepy parlar sol mentre fas coses. Imagino que és mentre fas coses, perquè si ja no és mentre fas coses encara em sembla un nivell de creepiesa exagerat. No parlo sol. Jo crec que alguna vegada he parlat en plan, has de fer això, has de fer allò. Però no al nivell que he vist d'entrar a sala de professors parlant sol i passar-te una hora parlant sol. Jo he vist molta gent que treballa, no a l'institut, ja quan havia treballat a altres llocs, gent que treballa parlant. Sí. Jo n'he vist. Cantes a la dutxa? No. Algun dia canto a la dutxa. Jo no canto a la dutxa. No canto enlloc. Ho tinc prohibit per religió. Cantar i ballar. Però això... O sigui, és que no m'han ensenyat mai a cantar ni a ballar. A Exacte. l'escola em feien tocar la flauta. És arrítmic, no té oïda. És que no Però és que la gent no m'hi creu. A mi fa... No vull ballar perquè no sé ballar. Perquè a mi un dia ho aplaudiu i piqueu amb el peu a terra i no ho sé fer. Quan al col·le em deien, va, a dos veus? A dos veus? Algú ha provat mai a fer la flauta dolça a dos veus? És impossible concentrar-te en el que tu fas i fer-ho bé si sents una altra cosa. Tens alguna addicció? No. És a dir, potser alguna en tinc, però jo abans era superaddicte al cafè, superaddicte al sucre, per molt que no ho vulgui. Jo era addicte a tot això, a xocolata no, i ara no menjo sucre, no bec cafeïna, què més? No bec alcohol i mai he fumat. No tinc cap addicció, tu tampoc, no? Jo crec que el cacau en pols que et poses a la llet al matí. No, sí, d'addicció al sucre, ja us ho dic. No, jo. però... Sí, vale, sí, Adri. Sí. Però no és el sucre, és el cacau en pols. No, és el sucre... Perquè vaig intentar deixar el cacau en pols i va ser impossible. Vaig estar una setmana amb un mono i una mala llet i una ràbia... Bueno, i tu com penses que em sentia jo quan vaig deixar la cafeïna? Guiu, és un procés. Vale? No. I el sucre també. Però no és el sucre, és el cacau en pols. El teu lloc preferit? Ah, jo anava a dir el sofà. No, jo pensava lloc del món. Quin és el teu hobby? A veure, hobby com a tal, ara mateix em costa dir quin és el meu hobby. És a dir, toco el violí, però no el toco mai a casa. Només el toco. El teu hobby ara és fer això? Sí, el meu hobby ara és fer això. I m'ho passo molt bé, fent això. La veritat és que m'agrada bastant. I ara el meu hobby és fer gadget. O jugar a Nintendo... Bueno, clar, a mi jugar a la Nintendo també m'agrada. Quin superpoder voldries? Què? Poder avançar i retrocedir en el temps. En sèrio? Sí. Jo diria la joventut eterna i si no volar. Volar. Jo si no fos el del temps seria volar. Si poguessis ser invisible per un dia, què faries? No ho sé. Anar a robar tecnologia al Media Market. No ho sé. M'agraden els mòbils, m'agraden els ordinadors. I a més no es faria invisible la tecnologia, no? Suposo. Mira, no sabia què, però per exemple, anar a tirar ous a algun cabron, anar-li a fer una porcada a un fatxa d'aquests. Algun mal hàbit que tinguis. El teu? Ah, no, digues. Deixar les coses tirades per tot. Mira, anava a dir això. Anaves a dir això? Sí. Segur que en tinc més, tinc un munt, soc desordenat, soc desorganitzat. Però és tot el mateix. Tinc més mals hàbits. És que aquest és tan gros que tapa tota la resta. En Guiu es passa el dia recollint coses meves. O renyant-me. Mira, està bé que ho reconeguis. Bueno, és que és veritat. No, perquè quan ho faig t'enfades. Clar. Joder, Guiu, no sé què, ja ho faré. I és com... Bueno, perquè és veritat. Perquè no, perquè si tu no ho recollissis, jo ho recolliria. Sí, ja. No, a mi em fa ràbia. Tenim tempos diferents, i punt. Tu et dutxes, deixes el pijama ja tirat. I si no te l'has de posar, es pot passar 3 dies el pijama ja. No. Sí. Bueno. Vale, que sí. Però, que sí, que vale. Què passa en la desorganització? Que llavors l'Adrià perd molt temps buscant les coses, perquè no es troba. Llavors em diu, Guiu, on està? On tinc les claus? On tinc el mòbil? On tinc la motxilla? On he deixat la carpeta? El tornavís. Sí, això és veritat, és constant. I tu? No ho sé. Jo ara mateix mal hàbit, el que és un mal hàbit. No fer exercici? Sí, és el que anava a dir. Mentre no siguin saludables i alimentaris, no en té. Estalqueges gaire? Abans ho feia més, perquè sóc molt stalker i molt cotilla, però és que ara no tinc temps. Estalquejar requereix molt de temps, i jo ara aquest temps no el tinc. El tema que li veig jo és que hi ha d'haver un propòsit quan ho fas, no? Jo quan era adolescent, doncs sí. Com et descriuries? Desordenat, desorganitzat, algo positiu. simpàtic, bona persona. Jo penso que sóc bona persona. Què? Burro de bona persona.
Sí. Jo tinc complexe de... Com que sóc així petitó i amb cara que sempre em diuen ai, sembles més petit, no sé què, em sento molt insegur moltes vegades. Que després sóc molt sociable. Quan supero aquesta fase de petit sempre deia jo sóc responsable, però ja no ho soc. Per què no? Bueno, sí, sóc responsable, però és que el passa que sóc molt mandrós. Em costa molt fer les coses i us amagar... Oye, i si tu ets mandrós i et costa fer les coses, jo què sóc? No, és que no teu és exagerat. Ah, anava a dir. Et consideres madur? Definitivament no. Soc madur per algunes coses. És a dir, no, sí. M'has fet gràcia, és la típica resposta de niño pequeño. Jo penso que soc madur en relació al meu comportament, però en relació a les coses que em fan gràcia, les bromes que em fan gràcia i tot això, doncs no he madurat massa. No, és veritat. I tu? Jo sóc madur en tot el que tu eres madur. I més. És madur en tot. Jo penso que és madur en tot. Vale. Soc com un viejo. Sí, és una mica iaio. Jo més que carpe diem soc tempus fugit, sempre ho he dit. Jo sempre he dit que soc tempus fugit, jo sempre em veig la mort allà. Sí, sí. Alguna fòbia que tinguis? Jo tinc bastanta fòbia als espais petits. No sóc claustrofòbic, de que realment tingui una patologia de claustrofòbia, però jo em sento bastant claustrofòbic. Si estic a un lloc tancat petit, m'agobio. I a la foscor, fa molta... No m'agrada gens la foscor. És veritat, em fa dormir amb les persianes obertes i jo no ho suporto. Els animals fiscosos, no puc. Cargols, llimacs, Pobrets. els llimacs em fa molt mal rotllo. Cançó preferida del moment? Si he de dir ara una cançó del moment, Tots em els- fa molta gràcia aquesta de la Tussa. En el seu moment em vaig enganxar molt a Lo Malo, tu. Però s'has enganxat a moltes i jo també. A Lo Malo et vas enganxar. Fa poc el Tots Anai. Ah, sí, Dance Monkey. A Dance Monkey. Ara aquesta. Jo em vaig enganxar a la Mabel, aquella, Don't Call Me Up. Oh, que horrible. No, a mi m'encantava. Alguna cosa que m'agradi a mi. M'agrada molt ajudar els altres i sempre ho faig de forma altruista i sempre em proposo per fer-ho tot i per ajudar amb tot. I això m'agrada. I després... Sí, després a vegades doncs, surto jo perdent, però és Sempre. igual. A mi m'agrada el meu cervell. Què? En plan, la intel·ligència. No, en plan, com sóc? Com es coneix la persona amb qui estàs? Per Instagram. T'agradaria ser pare? Sí i molt. Què? Jo cada cop tinc menys gana. Ah, no Sí, sé. a mi em deixen els nens 3 dies, se m'aplaça 3 anys les ganes de tenir fills. Ara me'ls han deixat 15 dies, m'està aplaçant 15 anys. Jo sempre he No volgut. sé, sí, jo sé. Bueno, quan tenia 18 anys ja deia als meus amics vull ser pare, vull tenir fills. I fins aquí el vídeo d'avui. Ens ha agradat molt gravar el vídeo. Esperem que us hagi agradat. És un vídeo que serveix com a presentació. Acceptem suggeriments, que ho deixeu als comentaris d'aquí del YouTube, ens ho podeu dir per Twitter, per Instagram, i no oblideu fer like, subscriure-us i passar-ho a tots i cada un dels vostres amics i amigues i família. Bueno, perquè l'Adrià vol ser youtuber i almenys si les coses fan, que es facin bé. I... Fucking money, man.